No pensin que només tinc paraules per a tot l'equip de govern. Aprofito també per dirigir-me a Junts i al Partit Socialista. Recordo el dia de les detencions i el show mediàtic de les paraules de la periodista de TV3 comentant la vinculació de la taula de tercer sector amb fets per Sitges. Un relat que citava i concluïa la periodista dient, segons fonts de l'oposició. Aquest fet els delata i diu molt de vostès. Les afirmacions i càbales de vostè, senyor Garcia, a Ràdio Maricel, sobre la meva presumpta implicació van veure reflexades en la meva citació a la Verneda. Ja en parlarem, senyor García, dels pantallazos i tot el que ha anat dient sobre la causa. Per sort, encara va ser una mica prudent i amb un company del partit li va dir no te preocupes que el Nacho no se va a la càrcel. Tots sabem el color polític dels titulars de la governació, senyor García. Respecte a Junts, m'agradaria dirigir-me a la senyora Gallardo i als membres de l'executiva. Acabo, sí. I als membres de l'executiva que estan avui presents aquí, que en molts foros han parlat banalment de la causa del tercer sector i jutjant les accions i contraccions. Miri, ara té un membre a falta de confirmar encausat. I no es pensi, senyor de Junts, que ens alegrem, sinó tot el contrari. Nosaltres, com hem fet amb tothom, ens reiterem amb la presumpció d'innocència i ho creiem. I creiem la presumpció de la senyora Tubau. Se n'adonen la diferència? Molts d'avui presents aquí han parlat o s'han posat en contacte en convivència amb un exfuncionari que és qui va relatar l'inici de la trama de les que avui ens trobem immersos. Una trama seguint d'un relat fictici, ple d'odi i de frustracions personals, on la causa no és Nova Catalunya contra els partits independentistes i en aquest cas en lo personal contra la senyora alcaldessa. Esperem que es faci justícia pel bé primer de les persones encausades i pel bé dels recursos econòmics que implica la mentida d'un relat polític on vostès s'han aprofitat. Quan la causa pugui veure la llum, veurà del que els hi parlo. I acabo. Senyor Gilabert, senyora García i senyor Tubau, fins al moment han demostrat una ètica política vers a les situacions i esdeveniments. Els hi agraeixo. I senyora García, cregui'm que tinc ganes d'explicar-me, explicar-ho tot en la comissió que vostè algun dia m'imagino que presidirà, perquè tot el que he afirmat ho puc demostrar i ho tinc amb aquesta carpeta. Moltes gràcies.